Avui parlem sobre com podem reduir el consum energètic dels nostres electrodomèstics de casa. Sabem quin és l'electrodomèstic que més consumeix a casa? Sabem si aquest pilot roig de la televisió realment consumeix o no? Conèixer aquestes coses ens pot ajudar a millorar els nostres hàbits energètics. Mireu, l'electrodomèstic que més consumeix a casa, en diferència, és el frigorífic. Consumeix quasi una tercera part de tot el consum de tots els electrodomèstics, perquè el tenim 24 hores engegat. Un altre consum que és molt considerable també és el dels famosos stand-by. En torn a un 11% consumeixen. Són aquells aparells que tenen aquell pilot roig a l'espera de rebre ordres. Així també incluïm els anomenats consums fantasma, que són deguts a que alguns aparells, pel mer fet d'estar connectats a la xarxa, tot i que no estiguin funcionant, ja estan consumint. Aleshores, què podem fer des de casa? Doncs moltes xicotetes accions, però efectives. Per exemple, desconnecta aquells aparells que no estan sent utilitzats. També pots utilitzar regletes amb interruptors i també programadors. Per exemple, connectar-lo al Wi-Fi i programar que durant les hores de la nit que esteu tots dormint no estiga funcionant i, per tant, no està consumint. També, i molt important, fes un ús correcte dels electrodomèstics i inverteix en el seu manteniment. Neteja el fons de la nevera bé, lleva-li la cal a la cafetera o al rentaplats, utilitza el calor residual del forn, de la sandwichera i també espera a que el menjar es refrede abans de guardar-lo de nou en el frigorífic. Finalment, sempre que tingues que adquirir un electrodomèstic nou o renovar el que ja tens, intenta en la mesura de lo possible comprar-lo el més eficient possible. Tots els electrodomèstics tenen una etiqueta, numerades des de la A fins la E. Quan més s'apropi a la lletra A, significa que serà més eficient. Si bé és cert que normalment són un poc més cars, a la llarga paga la pena, perquè pots arribar a estalviar fins un 60% d'energia.